Llibre dels Fets, capítol 25, versets del 13 al 27. Pau davant d'Agripa i Bernice. Passats uns dies, el rei Agripa i Bernice van anar a Cesarea a saludar Festus. Com que s'hi van quedar bastants dies, Festus informà al rei del cas de Pau, dient: Fèlix m'ha deixat un pres. Durant la meva estada a Jerusalem, els grans sacerdots i els ancians dels jueus se'n van presentar acusant-lo i reclamant-me que dictés sentència contra ell. Jo els vaig contestar: els romans no acostumem a deixar a mercè de ningú cap acusat si primer no s'ha pogut aclarar amb els acusadors i no ha tingut oportunitat de defensar-se de l'acusació. Per això, l'endemà mateix que van venir sense cap mica de dilació, em vaig asseure al tribunal i vaig fer comparèixer aquell home. Els acusadors, posats al voltant seu, no van aportar cap acusació de les que jo m'esperava. Només es tenien contra ell unes discussions sobre punts de la seva religió i sobre un tal Jesús ja mort, però que Pau afirma que és viu. No sabent com encarrilar una qüestió d'aquesta mena, li vaig dir si volia anar a Jerusalem i sometre-s'hi a un judici sobre aquests punts, però com que Pau, apel·lant a l'emperador, ha demanat que se'l mantingui en presó fins a la decisió judicial de l'August, hem anat que el custodin fins que no pugui remetre-li. Llavors, Agripa va dir a Festus: jo també tinc ganes de sentir aquest home. Demà el podràs sentir, li va respondre. Així doncs, l'endemà van venir Agripa i Bernice amb gran pompa i van entrar a la sala d'audiències amb els tribuns i amb els prohoms principals de la ciutat a un ordre de Festus i fou introduït Pau. Festus obrí així la sessió: Rei Agripa i assistents tots que ens honoreu amb la vostra presència, aquí teniu aquest home, el qual m'han vingut a trobar tots els jueus en massa, tant a Jerusalem com aquí, exigint que el faci morir. Jo no trobo en la seva actuació cap delicte digne de mort, però com que ell mateix ha apel·lat a l'August, he decidit d'enviar-li. De fet, no tinc cap dada precisa de què informar al meu senyor sobre aquest home. Per això l'he presentat davant vostre i sobretot davant teu, rei Agripa, per tal de poder redactar algun informe concret després d'aquesta audiència, perquè em semblaria absurd d'enviar un pres sense indicar-ne també els càrrecs que se li fan.